Hola, benvinguts a aquest programa d'informació meteorològica, meteorologia 100%, astronomia, medi ambient i amb uns altibaixos amb la temperatura que ja ens hem acostumat, si és que algun dia ens acostumarem a aquesta primavera boja. Hola, Laura. Hola, què tal, Alfred? Doncs sí, boja, perquè veníem de diumenge passat de temperatures que fregaven els 40 graus, Al cap de 2 dimarts dies baixa... tornen a pujar. Jo no sé quina roba posar-me, No, avui vas molt bé. Jo també vaig bé, no? Tots dos anem bé. Vas guapíssim. Hola, que bé comencem el programa. Doncs comencem el programa parlant precisament de mites i llegendes relacionats amb fenòmens meteorològics i astronòmics. Sí, avui anem a parlar de llegendes curioses, algunes simpàtiques i altres terrorífiques. Perquè tenim moltíssimes llegendes. Hem fet un recull de les que són més breus per explicar, perquè algunes, Déu-n'hi-do, Per exemple, comencem amb una llegenda sobre els eclipsis. Mireu, aquesta imatge representa, doncs, el pànic que tenien, per exemple, els inques o a Sud-amèrica, fa segles i segles, doncs, els eclipsis. Doncs bé, diu la llegenda que els déus van separar el sol i la lluna es va posar molt trista i bé, li van concedir la possibilitat de que, de tant en tant, el sol i la lluna es tornessin a ajuntar, quan hi hagués un eclipsi, i així es poguessin fer l'amor. Aquesta és la causa dels eclipsis. Una lectura molt bonica dels eclipsis, però, per exemple, això ho interpretaven els inques, però els egipcis feien una interpretació totalment contrària i creien que quan hi havia un eclipsi solar era que estaven atacant i devorant el sol. Per tant, interpretacions per tots els gustos. La que hem explicat és de Sud-amèrica, però, tal com dius, a altres indrets de la Terra no té res a veure la llegenda. Ens anem a explicar ara la llegenda de Rebontulet. Què és això de Rebontulet? És una llegenda molt maca que explica el perquè de les aurores boreals a Finlàndia. La llegenda és de Finlàndia. Mireu. O les llums del nord, no?, que també es coneixen amb aquest nom. Exactament. Les aurores australs serien les del sud, les de l'Antàrtida, etc., mentre que les del nord es diuen boreals. Aquesta llegenda explica que Rebontulet és la guineu que passa per sobre dels camps nevats. La lluna es reflecteix amb els cristalls de neu i amb la cua de la guineu els aixeca i provoca les aurores. Aquesta és l'explicació. Doncs hi ha moltes llegendes també que diuen que les aurores boreals emeten sons, tot i que és una cosa que la ciència no ha pogut demostrar, però és una cosa comuna. Exactament, la ciència no... Però s'han fet moltes investigacions, però no s'ha pogut demostrar que efectivament emeti un so. Això millor l'Antoni Bernal li podríem preguntar. I de mites bucòlics passem a una llegenda terrorífica amb origen al Japó. Anem a veure. Recordin aquest nom, Yuki Onna. Aquí la tenim. És d'una gran bellesa, va flotant per sobre dels camps nevats del Japó, però té una mirada terrorífica. Quan es troba els viatgers perduts al mig d'una tempesta de neu, amb la seva mirada, els congela. Ostres, amb l'alè també, no? Amb la seva mirada i amb l'alè. O fins i tot, quan fa molt fred, mira, aquí la tenim, aquesta representació, quan fa molt fred, xupa la sang de les persones per guanyar energia i així després, amb el seu alè, congelar-les. I rapta nens i nenes. És molt dolenta. Quina foto. Sí. Mira, fins i tot es va fer una pel·lícula al Japó sobre, els japonesos amb aquestes coses els agrada molt, sobre aquesta llegenda. Anem a veure un fragment d'aquesta pel·lícula, una miqueta cutre, la veritat, tot s'ha de dir, però aquí podem veure. És antiga, home. Sí, és antiga, però els mitjans tampoc no eren molt ostentosos. Mira, aquest senyor, veus? Aquesta és la Yuki Onna. Home, Déu-n'hi-do, fa por, no m'agradaria trobar-me-la al mig de la nit, És una llegenda, però vés a saber, les llegendes a vegades es fan realitat. Doncs i acabem amb una il·lusió òptica que també ha inspirat moltes llegendes. Sí. La Fata Morgana. Fata Morgana. La Fata Morgana, que de fet en el fons és un miratge, és un fenomen òptic provocat, segons la llegenda, per una fatillera, per una mena de bruixa que es diu Margan de Fey. Per tant, atenció, i ho feia per despistar la gent i que es perdessin al desert. Són dolentes algunes, algunes d'aquestes llegendes. Mira. Clar, és que tu imagina't, Això segle real, XIV, clar, que algú veiés aquesta imatge. Això és una imatge real. Tu estàs veient que una barqueta està flotant. I això com es produeix? Doncs mira, anem a veure-ho precisament amb alguna explicació, amb un vídeo explicatiu
on podrem comprovar la formació d'aquests fenòmens. De fet, al fons és una inversió tèrmica, o sigui, hi ha aire fred a les capes baixes. Mira, aquí tenim, per exemple, veus tot això? També passen en fred, no Això necessàriament és un en camp calor, nevat. No, es pot sobre el mar. Quan tu vas, per exemple, amb cotxe i veus la carretera que sembla que estigui mullada, això tots ho hem vist, doncs a vegades també és causa d'aquest fenomen d'inversions tèrmiques. Anem a veure, doncs, aquest vídeo. Mira'l, aquí tenim el barquet. Realment, sembla que voli la barca. Sí. Doncs aquesta és la persona que observa, aquí hi ha una capa d'aire fred, aquesta és la línia divisòria, podríem dir, aquí una capa de barreja i la capa d'aire càlid. Tu veus el vaixell així, en teoria, però a la pràctica el veus a dalt per l'efecte de mirall que fa aquesta diferència de temperatura. És com un mirall, i ho veus per sobre. Un efecte que, Déu-n'hi-do, interessant. Sí, curiós. De seguida li preguntem al nostre proper convidat si alguna vegada dalt de la seva barca ha vist la Fata Morgana. Es tracta de l'observador meteorològic Josep Pasqual, que fa 50 anys que pren la temperatura de l'aigua del mar. Unes mesures amb què ha pogut certificar el canvi climàtic i que, atenció, han estat reconegudes per la mateixa NASA.